Benvinguts. D'aquí 5 dies, el 25 de maig, hi ha eleccions europees. Uns comicis marcats per la crisi econòmica i social i que des de Catalunya respiren una mica diferent. Som aquí per parlar amb membres de les joventuts dels partits amb representació al Parlament que es presenten per tal que es puguin explicar i puguin intercanviar els seus punts de vista. Abans de començar el debat, però, els deixem amb un vídeo que parla sobre com veuen els joves les eleccions europees. Catalunya vesteix els seus balcons amb banderes i pancartes que identifiquen des d'ideologies fins a equips de futbol. Costa, però, trobar una bandera europea. En les properes eleccions del diumenge 25, els partits volen mobilitzar la ciutadania, i especialment els joves, però què en pensen ells? Encara no sé si votar, perquè considero que a Europa no hem de fer res, però a la vegada també m'interessen els resultats, perquè gran part de la legislació que ens afecta es decideix allà. A nivell de campanya no és molt que diguem, o sigui, no m'està arribant massa, però com que és la primera vegada que puc votar, la veritat és que estic bastant interessada. La veritat és que les estic visquent poc. Normalment m'afecta amb la feina i tal, però aquestes europees estic fent poc seguiment. M'estic informant bastant perquè m'ha tocat de president de taula electoral, llavors sí, diguem que tinc un interès privat. Jo penso el mateix que ell, o sigui, no estic molt posada en el tema, i el que veig per la tele i que dius a qui votar. De fet no sé si aniré a votar perquè tinc un compromís, o sigui, durant tot el dia, llavors si no vaig, no hi vaig, no passa res. La principal por de tots els partits que es presenten a Catalunya segueix sent l'abstencionisme. Veiem què en diuen els seus candidats. Només si tenim una gran participació i una gran mobilització, com la que va haver-hi a la Via Catalana l'11 de setembre, donarem un senyal d'impacte molt gran de que realment volem ser un país normal, que volem un estat propi per estar en igualtat de condicions que els altres ciutadans europeus. Ens hi juguem si continuem amb aquesta Europa, diem, de l'austeritat, que no està donant respostes favorables i satisfactòries a la ciutadania, que està resultant profundament injusta per molts ciutadans, i en aquest sentit nosaltres proposem un pacte social europeu, refer el pacte social que ha sustentat l'estat del benestar al segle XX i fer-ho a escala europea. Ser capaços de construir una nova majoria en el Parlament Europeu que sigui capaç de revertir les polítiques neoliberals que estan fent una autèntica destrossa ara mateix en el conjunt de la Unió Europea. Per tant, jo crec que Iniciativa i l'esquerra s'hi juga a ser capaç de bastir una majoria alternativa a l'austericidi que en aquests moments s'està desenvolupant a nivell europeu. Espanya, per exemple, està liderant la recuperació en el tema està liderant el descens de l'atur en la Unió Europea. Doncs crec que és important reafirmar aquesta bona direcció política que està duent a Espanya i per això demanem un altre cop la confiança en el Partit Popular. Hem de tornar al camí del creixement, abandonar l'austeritat, hem de tornar a confiar amb la demanda interna com a mecanisme d'estímul econòmic i com a mecanisme de creació de riquesa. Tenemos que tener un cerebro equivalente a nuestro enorme estómago. Pasar de la Europa del mercado a la Europa de los ciudadanos, una Europa donde la ciudadanía sea la directamente protagonista de su presente y de su futuro. Primer de tot, agraïm als nostres candidats que hagin acceptat la nostra invitació. Benvinguts a tots. El debat s'estructurarà en 3 blocs. Primer de tot, l'euroscepticisme, un segon bloc on parlarem de les 3 crisis, la crisi econòmica, la social i la política, i finalment l'encaix Catalunya, Espanya, Europa. Tenim la intenció que vostès, els espectadors, puguin entendre i treure conclusions de tot plegat, per tant, us agrairé la col·laboració per respectar els torns de paraula. Abans de donar pas al col·loqui, cadascun de vosaltres teniu un minut per explicar una mica les línies generals que teniu pensades des del vostre partit per a aquestes eleccions europees. Marta Canós, benvinguda, de Convergència. Quins són els principals punts del vostre programa? La veritat és que per nosaltres no és un projecte nou, sinó que és un projecte de continuïtat, ja que el Ramon Tremosa porta 5 anys sent eurodiputat i per tant ja ha tingut una dinàmica de treball amb tots els temes importants que hi ha hagut durant aquesta legislatura. Per tant, un primer punt seria justament continuar defensant els interessos dels catalans i de Catalunya al Parlament Europeu, com s'ha portat fent fins ara, en els nous reptes i les noves directives o normatives que puguin sortir.
Per un segon terme, òbviament, estem en un moment històric, en un moment diferent, únic pel nostre país, la nostra nació, i per tant aquest tema també ocuparà molt de temps, molta dedicació i molts esforços del Ramon Tremosa com a candidat a les llistes al Parlament Europeu. Defensarem, òbviament, el dret a decidir, defensarem el rol de Catalunya com a pròxim nou estat de la Unió Europea. Per Esquerra Republicana, el seu representant és Andreu Criquet, benvingut. Quines són les línies del vostre partit? Per nosaltres aquestes eleccions van d'una cosa central, que és la democràcia. Quan parlem de democràcia hem d'entendre que és un ideal que va molt més enllà del fet de votar, i òbviament un element central serà el 9 de novembre i que votarem perquè tenim el dret a fer-ho, sinó que a més la democràcia va molt més enllà. És una idea que el que vol dir és agafar el poder d'uns quants i repartir-lo entre el conjunt de la ciutadania. I quan parlem d'això parlem de cultura, parlem de societat i parlem d'economia. I òbviament també van d'economia aquestes eleccions, i van d'una economia financera que s'ha dedicat a salvar uns quants bancs i a unes quantes classes dominants, i no al conjunt de la ciutadania i a fer una economia real que generi un desenvolupament sostenible i una ocupació i per tant un treball pels joves. Pel Partit Socialista de Catalunya tenim Eduard Ribas. Què es destaca del seu full de ruta? Bé, per part nostra, la idea central de la nostra campanya i del nostre objectiu és canviar Europa. Creiem que l'Europa actual no representa el projecte originari europeu que quan es va començar a crear i a treballar, i creiem que els últims 5 anys de crisi han evidenciat la qüestió d'una Europa que ha quedat enrere, una Europa, l'Europa de les persones, l'Europa d'uns valors, una Europa que es va fundar per superar conflictes i greus massacres que van passar al continent, i que ara tenim una Europa on impera moltíssim el món del capital i el món financer. Per tant, una idea central, canviar Europa per recuperar una Europa de les persones i una Europa social. Per iniciativa tenim Delfina Rossi, benvinguda també. Quins són els principals objectius? Mireu, nosaltres coincidim amb el que ha dit el Partit Socialista i des d'Esquerra Republicana, però anem a trencar aquesta majoria, aquest bipartidisme que ha governat Europa, que ha tingut la Comissió Europea del senyor Barroso amb el suport del Partit Popular, la Socialdemocràcia Europea, amb el Partit Socialista de Catalunya i també amb Convergència i Unió. Anem a trencar amb aquesta majoria política i recobrar l'alternativa. Creiem que les persones moltes vegades no volen anar a votar perquè no veuen que realment hi ha esperança, hi ha capacitat de canviar les forces polítiques, i nosaltres volem representar aquesta força de canvi, aquesta capacitat de recobrar i tornar a viure el somni europeu amb els valors propis, com vam dir, que són la democràcia, però també la llibertat, la justícia social, de la mà de la justícia mediambiental i, evidentment, amb una justícia intergeneracional que respecti el futur dels i les joves, però també que ens faci possible viure amb un present digne, amb treballs dignes i de qualitat. Del PP, Antoni Alcalde, benvingut. Moltes gràcies. Cap on camina la seva formació? Bé, nosaltres crec que com que estem en un debat jove hem de parlar cara als joves. Jo crec que a nivell de joves la generació dels nostres pares va ser la generació que va fer la transició democràtica, van passar d'una dictadura totalitària a una democràcia occidental a Espanya. Jo crec que la nostra generació de joves serem els que haurem de fer la transició europea, per dir-ho així, passar d'un petit estatisme i uns estats separats a realment una verdadera Unió Europea. Per tant, crec que hem de ser conscients de la importància que tenen les eleccions europees. Per tant, el proper 25 de maig el que ens juguem és el futur dels joves. Crec que també hem de ser conscients el que ens juguem el 25 de maig més enllà del futur a llarg termini. A curt termini ens juguem quina és la posició que volem que Espanya tingui a Europa i quina és l'Europa que volem per a Espanya. Crec que aquí al Partit Popular encarem la campanya en dos sentits. En primer lloc, continuar amb les reformes, importar les reformes que estem fent a Espanya a Europa, seguint en la recuperació. El nostre principal objectiu és acabar amb la taxa d'atur que tenim a Espanya i que hi ha a Europa. El nostre principal objectiu és la recuperació econòmica i creiem que el que no es pot fer és fer marxa enrere, com en els partits d'esquerra, que volen importar les polítiques d'esquerres a Europa. Volem seguir en la recuperació i aquí a Catalunya també som la garantia que aquestes no siguin les últimes eleccions on els catalans puguin votar a Europa. El Partit Popular treballarem perquè aquestes eleccions siguin unes més a les quals els catalans poden votar. No volem renunciar a ser catalans, europeus i espanyols. Moltes gràcies. Deixem pas a Carlos Ballart per Ciutadans. De quina manera us estreneu? Bueno, la veritat és que ens estrenem amb molta il·lusió. Ens estrenem, sobretot, ens obrim la nostra circumscripció, és l'única circumscripció, el seu Unió Europea, però ara ens hem obert, hem treballat molt perquè ens facin conèixer a la resta d'Espanya, perquè altres partits que neixen de l'àmbit civil, que aporten noves idees i propostes, tinguin una representació
a Europa. I sobretot defensem la Unió Europea com un projecte, ja no un projecte d'il·lusió d'alguns, sinó una necessitat. És a dir, la Unió Europea és una necessitat, vivim en un món globalitzat, estem veient diàriament com països com Brasil, com la Índia van creixent i Europa, els països d'Europa van perdent protagonisme per una senzilla raó. És impossible competir contra aquests grans països, aquests estats continent que dominen i dominaran el món si no fem alguna cosa. Per tant, objectiu principal, fer una Europa on realment tinguem una Europa diguem-ne, amb una legislació clara, és a dir, i que el Parlament Europeu sigui la base... També s'està acabant el minut, sí. Anar acabant? Sí. Que sigui la base de la sobirania de tots els europeus i que a partir d'aquí ciutadans i ciudadanos, en aquest cas, sigui un vot de proposta i que es tingui tota la sortida possible. Bé, doncs encetem ara el primer bloc, els convidem a parlar d'euroscepticisme. Com han pogut veure al vídeo de presentació, Europa pot quedar lluny potser dels seus ciutadans. Les institucions, el funcionament, poden arribar a ser desconeguts i fins i tot massa complicats o poc representatius. Aquestes eleccions són especials perquè per primera vegada es pot escollir com seran el Parlament i la Comissió. De totes maneres, com dèiem, l'euroscepticisme creix i tot i la incidència de les institucions europees sobre el dia a dia dels ciutadans sigui difusa, 3 de cada 4 normes de les quals s'apliquen provenen de la Unió Europea. Una de les qüestions que es troben damunt la taula i vinculades a la participació és l'altra cara de la moneda, el dret a l'abstenció. I és que segons l'última enquesta publicada pel País, la participació estimada aquest any serà del 43%, 3 punts per sota de les del 2009. Quina és la manera de combatre-ho si és que creieu que tot plegat s'ha de combatre? Marta. La veritat és que jo crec que és un tema que ens preocupa en aquest sentit a tots els partits, en especial la joventut. Malauradament aquí tenir un major percentatge no és gratificant i nosaltres en som causa, conseqüència i també hem de ser part de la solució. Realment l'euroscepticisme és un perill greu, ens afecta a tots perquè jo crec que pugen també molt en aquestes eleccions per tot el procés de crisi, però realment els joves a vegades no som conscients del nivell que tenim de relació amb Europa. Hem nascut ja amb aquest estat més integrat, amb la Unió Europea, i per tant ho tenim normalitzat. Hem de fer consciència de tot el que arribaríem a perdre si aquesta Unió Europea es trenqués i, per tant, posar en valor tot el que hem aconseguit i, sobretot, tot el que podem aconseguir a partir d'aquí per anar restant en aquest moviment d'euroscepticisme. Antonio? Jo estic amb el que deies, Marta, crec que tens molta raó, que hem de posar en valor tot el que estem fent a Europa i tot el que ha fet Europa per Espanya i per Catalunya. Al final hem aconseguit, malgrat les dificultats, que Europa sigui el major espai de llibertat i de progrés del món. Jo crec que deies abans la presentadora una dada molt important, que 3 de cada 4 lleis d'Espanya i de Catalunya provenen de directives europees. Jo crec que moltes vegades la gent tenim la percepció que són unes eleccions intermitges que no pinten res. I realment, 3 de cada 4 lleis provenen d'Europa. Però jo crec que és important que siguem conscients del pes que té Europa. Quan tu vas a la biblioteca a estudiar, probablement aquella biblioteca estigui finançada amb fons europeus. Quan tu menges un aliment, probablement aquell aliment estigui regulat per una directiva d'etiquetatge a nivell europeu. Per tant, tenim molt a dir a Europa. El que sí que crec és que aquestes eleccions és molt important anar a votar, però per moltes raons. Algunes raons són, per exemple, per aturar els extremismes. Estem vivint un augment dels extremismes a Europa. Podem tenir un Parlament europeu fragmentat, un Parlament europeu amb eurofriquis, també, amb partits també que són marques personals i quan rasques no hi ha res. Per tant, jo crec que és important que votem per defensar el projecte europeu, com deia ara Marta, que portem partits que realment poden aportar alguna cosa a Europa i ens deixem una mica d'abstenció. Jo crec que és molt important que els joves, sobretot, siguem conscients de la importància que té Europa. Nosaltres sabrem els que haurem de fer l'Europa a la nostra mida, l'Europa que volem. Per tant, és important anar a votar. Delfina? Sí, jo vull respondre una mica a l'anàlisi que fan des del Partit Popular i des de Convergència. Per nosaltres, qui ha posat en risc el projecte europeu han estat les polítiques que heu estat aplicant vosaltres. Per tant, ara parlar d'europeisme des d'una manera abstracta ens sembla fins i tot manipular la vostra responsabilitat que heu tingut a Europa i a l'estat espanyol a l'hora d'aplicar polítiques socials, amagant-se darrere de la Unió Europea i de la bandera de l'europeisme per aplicar reformes laborals, reformes de la pensió, més atur juvenil, us heu amagat darrere d'Europa, la utilitzeu a Europa per quan vulgueu i si no, tireu la pilota fora, però en realitat tant el partit
vostre, del Partit Popular, com a vegades fa Convergència i Unió quan tira problemes fora de casa i no assumeix les retallades que fa el pressupost de Catalunya, en realitat li feu molt mal a Europa. Nosaltres, quan parlem de recobrar el somni europeu, parlem d'una Europa de la llibertat i de la democràcia real, on es digui tot i no es manipuli. I realment l'europeisme requereix d'un europeisme crític i requereix que les persones que governin la Unió Europea no deixin la porta oberta a l'extrema dreta, com heu fet vosaltres. És que és així, atacant a persones migrades a les fronteres del sud d'Europa, com feu vosaltres quan la minoria de la comunitat gitana es veu agreujada per les vostres polítiques o quan ens deixen a les dones sense el nostre dret a decidir. Per tant, qui fa les polítiques extremistes del Partit Popular? Que fa estona que l'Eduard té demanada la paraula i encara no ha intervingut. De seguida venim amb vosaltres, Eduard. Jo, per centrar-me una mica amb la pregunta i amb el bloc, i estic amb moltes d'acord amb les qüestions que es diuen, però el tema de l'euroscepticisme, com a anàlisi del fet, hi ha dues qüestions a parlar. Primer és la participació a les eleccions. Jo crec que aquí tots els que estem aquí hem de fer una crida per participar, però en aquest sentit hem de dir una cosa, la campanya, no es pot fer campanya durant 15 dies, la campanya s'ha de fer sempre, i per pena es parla poc d'Europa, es parla molt poc d'Europa, i de fet a la campanya, i com a una mica d'autocrítica, en molts casos es parla molt de política nacional i poc de política europea. Hi ha una dada que jo crec que Europa hi hauria d'haver fet saltar les alarmes, que és l'any passat Croàcia va entrar a la Unió Europea i van fer eleccions per escollir uns diputats fins ara mateix, quan hi haguessin de nou les eleccions europees, quan toquessin. La participació va ser de poc més del 20%, quan tot just acabava d'entrar a la Unió Europea. Per tant, això ens ha de portar a reflexionar, i això era el primer element que em volia referir a participació. El següent després és el vot que totes les enquestes indiquen que pot augmentar el vot d'euroscepticisme o una mica, ja no d'eurocrítics, perquè crec que eurocrítics hem de ser-ho tots una mica per com han anat les coses, després en parlarem, però sí de partits que fan discursos molt emocionals però després no aporten solucions. I jo crec que en aquest sentit la diagnosi del problema és que hem d'emprendre reformes que en molts casos aquests 5 anys ja hem intentat emprendre i que no hem pogut. Eduard, deixem pas. Antonio, estic al cas, però com que encara no han parlat tots, deixem ara a Esquerra que... Sí, a mi m'agradaria separar en primer lloc el que és l'euroscepticisme amb el que és el feixisme arreu d'Europa. Quan parlem d'euroscepticisme, jo m'ho he trobat parlant amb gent, amb tota la campanya que hem estat fent, al conjunt dels països catalans, que veiem gent que diu jo és que de debò estic d'acord amb vosaltres, però crec sincerament que amb el meu vot no canviaré les polítiques de la Unió Europea. I nosaltres quan diem que el 70% de les normes es regulen a nivell europeu, clar, no ho diem mai pel Parlament de Catalunya, no diem ens presentem al Parlament de Catalunya perquè el Parlament de Catalunya és important, no, ens presentem per guanyar i per canviar el que farà el Parlament de Catalunya. Per tant, el que ens hem de presentar allà no és dir que el Parlament Europeu és important, sinó sobretot fer una reivindicació forta de que el Parlament sigui capaç de fer valdre el seu pes davant de la Troika, que justament és l'oposició directa al Parlament, davant de la Troika, davant dels estats, que de forma egoista i totalment tendenciosa fan la política que al final els hi convé a ells i no al conjunt de la ciutadania. I per altra banda, hi haurà l'increment del feixisme arreu d'Europa. I això és una política que va directament relacionada amb qüestions relacionades amb la immigració, com molt bé explicava la Delfina, però que no han tingut mai cap resposta ni cap forma conjunta del conjunt dels estats de fer una política d'immigració conjunta, fins al punt que avui en dia, si tu vas a Alemanya, no tens algunes prestacions socials, encara que sigui ciutadà europeu. Una qüestió que trenca profundament amb l'espai Schengen, que teòricament era el més bo que ens havia donat la Unió Europea. Suposo que Carlos també... L'euroscepticisme actualment ha crescut sempre les situacions de crisi, les situacions de crisi econòmiques, les situacions on la població està patint, neixen moviments on volen acabar amb aquesta situació de benestar que ens havia portat la Unió Europea. És a dir, donant-li les culpes, com he dit la companya, a la resta per no voler admetre errors propis, comporta que molts països, tenim l'exemple de Grècia, hagin sortit partits polítics que el que pretenen és precisament tornar enrere. Però és que no hem d'anar tan lluny. Al final aquí a Catalunya el que no pot ser és que hi hagi partits nacionalistes que suposen el contrari als principis de la Unió Europea. La Unió Europea neix després de la Segona Guerra Mundial i el que proposa realment és fer un projecte ciutadà europeu que acabés amb els conflictes identitaris, un espai polític on podem conviure, on ens respectem, on cada un se senti com vulgui.
però sobretot que respectem l'espai polític comú i les normes comunes. Donem pas al torn de rèplica, sí, Antonio, És que volia respondre a la Delfina perquè m'ha fet molta gràcia el discurs aquest, com deia el company socialista, molt emocional, molt així, no? Molta bondat, donar lliçons a la resta, no? Però la qüestió és que, ostres, si tan bon... No, jo t'he escoltat al final, escolta'm també. Quan feu un discurs tan bonista, tan agradable, que tot ho sabeu solucionar i tot ho feu tan bé, per què no guanyeu eleccions? Potser és perquè la gent no es creu el vostre discurs. Potser és quan heu governat a Catalunya, perquè Catalunya heu governat, no per guanyar les eleccions, sinó us vau ajuntar els perdedors i vau fer un govern tripartit. Quan vau governar Catalunya, vau arruïnar Catalunya. I a més d'arruïnar Catalunya, jo crec que la gent no serà del carrer amb eufòria el tripartit i les polítiques que feia Iniciativa al govern de Catalunya. Per tant, abans de donar lliçons, mireu-vos què feu vosaltres al govern i penseu perquè la gent no us vota. El Partit Popular té 11 milions de vots a Espanya, que li ha donat majoria absoluta. El dia que Izquierda Unida, més enllà d'agitar els carrers, també tingui una legitimitat democràtica a les urnes, doncs podràs donar lliçó a la resta. Perquè quan governeu, no només la gent no té eufòria als carrers, sinó que a sobre us fan fora a patades. I per tant, el que no toleraré és lliçons de sensibilitat social d'Iniciativa, perquè qui no té sensibilitat social és el que va dient a la gent prometre coses, prometre, paraules buides, però no hi ha pressupost darrere. El que feu és prometre hipotecant el futur dels joves, hipotecant a la gent, amb un dèficit i tirant d'hipoteques. I això no està bé, perquè el que feu vosaltres és posar en risc a l'estat de benestar. L'estat de benestar que després ha de venir la gent de dretes, la gent amb responsabilitat i pagar les factures. És molt fàcil gastar diners, el difícil és pagar les factures, és el que vosaltres no sabeu fer. La Marta també tenia demanada la paraula, endavant. Seré molt breu perquè veig que anem just a l'estent. A veure, no és que coincideixi amb tot amb la Delfina, però precisament, Antonio, jo crec que puguis dir això, perquè en primer lloc vau treure majoria absoluta en un programa que heu estat constantment no fent, o fent justament les accions contràries. Em pots dir què no hem fet? Del programa electoral? Per favor, només sortíeu de que baixaríeu tots els impostos. No fem res de posar-los. Quines eren les factures que teníem els calaixos? Quines eren les factures que teníem els calaixos? Què volia Europa? Què volia la Troika? Posar més l'IVA. Nosaltres hem frenat l'IVA. Si no es pot dir que l'hem posat més. És el torn de la Marta. Gràcies. Llavors, en aquest sentit ho sento, però jo crec que això també és una altra part de la demagògia. Vull dir, no podem fer això també. Que si ens digui que no complim el programa electoral... Llavors, pel que també havies dit... Respectem el torn de paraula de la mateixa manera que no fem retallades perquè ens ha vingut de gust, i ho vull connectar també amb el tema Europa, perquè crec que és important també que hem tingut molts debats a nivell nacional, i és important, però focalitzem-nos en Europa. Les retallades no han estat per gust. T'asseguro que no ho hem fet per gust, ho hem fet per necessitat. I a la mínima que es pugui, tornarem a restablir el que realment tocaria dels nivells tant d'educació com de salut, com de prestacions, que ara mateix estan per sota els mínims. Ara, què passa per això? Quina connexió amb Europa tenim? Aviam, per què hi ha aquest absentisme i que la gent i els joves no volen anar a votar? Doncs com tu deies, aviam, són els països, són els estats els que els han donat la culpa a la Unió Europea. De molts dels temes de responsabilitat dels partits que realment governa, per exemple, en aquest cas Espanya, que fa que la gent vegi la Unió Europea com el mal, com el causant de tots els mals. I no és així. Això no és així. I aquesta mala comunicació també es carrega el projecte europeu. Si Catalunya volem tenir aquest procés, volem decidir i volem ser independents, no és per restar poder a la Unió Europea. És per donar-li poder a la Unió Europea, perquè Catalunya ha estat, des dels seus inicis, profundament europeista. I és el fet d'estar en un dels pitjors països que no sap ni transaccionar totes les directives que s'aproven a la Unió Europea que resta Unió Europea. Per tant, el que sigui més Catalunya no significa menys Europa, sinó al revés. Significa que hi hagi una regió que vagi... Si la Unió Europea serveix d'alguna cosa, és per higiene democràtica. Un moment, Carlos, perquè tenia demanada també la paraula l'Eduard, la Delfina després, una mica tots. Marta? Per tant, conclusió, escolta, estic d'acord en que el fet que els estats donin la culpa de competències que no té la Unió Europea per no assumir responsabilitats pròpies està fent malbé la utilitat i l'objectiu de la Unió Europea. Però no estic d'acord que justament més Espanya sigui més Unió Europea, perquè és dels pitjors enemics que en aquesta legislatura ha tingut. Eduard? Sí, jo crec justament que aquest debat de retrets constants, hi ha molts casos amb lectura especialment nacional, com ara comentava el company del PP, que parlem de política nacional però no parlem de política europea. I la veritat és que l'abstencionisme a les eleccions europees és superior que al resta de comicis. Per tant, jo crec que hauríem de parlar una mica i fer propostes de com canviar això i, primer de tot, abans de com canviar-ho, per què? Per què es dona aquest fet? Aquests 5 anys darrers hem intentat fer propostes en aquest sentit
per exemple, proposant que es facin llistes transnacionals paneuropees que no han pogut tirar endavant, justament perquè la dreta europea, la dreta del Partit Popular, no ens ho ha permès. En tot cas, no han pogut fer ni un debat ni un informe serè d'anàlisi, de com podem apropar una Europa que cada dia la gent se sent més llunyana, que les enquestes que també diuen, crec que era un 68%, que creu la gent que la seva veu no se sent representada a la Unió Europea, com nosaltres des dels partits, que per cert aquí potser també hauríem de fer una mica de reflexió, que tots sabem que hi ha partits europeus, però no són partits europeus reals, per entendre'ns, no? Com podem anar avançant, cedint sobirania tant des dels governs però també des dels partits nacionals vers Europa, vers Brussel·les, per intentar realment crear un espai europeu polític real, que jo crec que és una cosa que avui dia no tenim, i jo crec que aquests propers 5 anys, la propera legislatura, aquest tema ja no el podem deixar més sobre la taula, perquè entrarem ja en una crisi de legitimitat del propi Parlament, per part de la ciutadania. Per tant, jo crec que, no sé, per part nostra tenim diverses propostes i d'altres, com deia, que no hem pogut portar a terme. Hi ha la qüestió de si es pogués votar a partir dels 16 anys, que és un debat que jo crec que hauríem d'encarar especialment pel que fa a Europa. Hi ha, com deia, la qüestió de les llistes transnacionals paneuropees, que donaria un sentit, diguéssim, d'eleccions realment continentals. I després hi ha una qüestió més que jo crec que pot solucionar, acabo amb això si em permets, i molt ràpid, que és proposem crear una assignatura obligatòria d'educació que sigui sobre la Unió Europea, el funcionament de la Unió i les institucions, ja perquè la gent tingui una mica la consciència d'Europa i de ciutadania europea, que avui dia crec que no tenim. Delfina, al teu torn, també molt breument, perquè ja seria la segona intervenció i deixem pas a Carlos. Breument, que em parlin de falta de responsabilitat quan es fa un rescat bancari continu, es recapitalitzen els bancs per darrere, em sembla horrorós. I parlo de política nacional perquè moltes decisions tenen a veure amb la troika. El nostre lema de campanya com Joves Esquerra Verda Alternativa Jove és Facte Troika. Estem fent una campanya molt directa i que no és populista, i si creus no, pots venir aquesta tarda, t'explicarem la nostra proposta econòmica, tenim un acte amb 2 economistes molt preparats i per tant et convido a que vinguis i a que escoltis perquè tenim una proposta travada del que és. Respecte a l'euroscepticisme, comparteixo el que ha dit l'Eduard, els Verds a nivell europeu han fet unes primàries obertes transeuropees per escollir la seva proposta a la Unió Europea. L'Ska Keller i el José Bové formen part d'aquest europeisme, crec que som una de les famílies més europeistes i apostem per aquest canvi, però un europeisme que ens comporti un canvi a l'Europa, una redistribució de la riquesa, un control popular sobre determinats mercats i no que siguem les persones, les víctimes d'un sistema financer totalment injust que està recolzat moltes vegades per alguns partits polítics. Carlos? Sí, arrel del que estàvem parlant és que fixa si és necessari la Unió Europea i en quant, per acabar amb aquest euroscepticisme, un informe estudia les diferències regionals dintre la Unió Europea i el que fa és mesurar la qualitat, imparcialitat i el nivell de corrupció dels governs. Anem a Catalunya, d'acord? Doncs de 199 regions europees, Catalunya es situa als 130. Per tant, és que tornem al de sempre. El que no podem és anar tirant pilotes a cada un amb responsabilitats, perquè si comencem per aquí, els responsables, moltes vegades de la mala gestió, el que ens està passant, venen d'aquí. Per tant, què podem fer, què podem articular? Doncs realment un Parlament, i això sí que estic d'acord, un Parlament on es legisli. Ara mateix hi ha un Consell Europeu, hi ha uns estats que prenen les decisions, però no són els ciutadans, els representants dels ciutadans, els que prenen les decisions. Per tant, partits paneuropeus, on tu puguis realment votar, i una implicació més àmplia de la societat civil. Vull dir, és importantíssim que des de la societat civil comencin a sortir moviments que representin d'una forma més àmplia la voluntat dels europeus. Andreu. Sí, és que quan parlem de totes les formes, diguéssim, d'intentar superar aquest euroscepticisme, el problema, segons la nostra opinió, és que ens basem molt en eines, no? És a dir, partits paneuropeus, totalment a favor, vot als 16 anys, encara més, vam iniciar una campanya ara farà 2 setmanes, doncs una mica per relacionar-la amb les eleccions europees. El problema realment central és si al final el nostre vot canviarà les polítiques europees. Jo crec que aquí és on ens hem de centrar. Clar, el problema principalment és que si la negociació està entre el Parlament i els estats, sempre que els estats demanin molt menys que el Parlament, com que els presidents dels partits que governen el Parlament, que malauradament la majoria actualment és una àmplia majoria del Partit Popular i Partit Socialista Europeu, què passa? Que tots els estats acaben dictaminant què ha d'aprovar el Parlament. I malauradament, fins i tot si el Parlament fa una proposta molt enèrgica,
després, al ser retallada pels estats, els mateixos diputats dels mateixos partits que governen els mateixos estats retallen la seva pròpia proposta, i això no pot ser. És a dir, la gent, al final, quan diu és que crec que amb el meu vot no canvia les polítiques europees, malauradament acaba tenint raó. I això és el que hem de canviar. Per això és el missatge que hem de transmetre a la Unió Europea. Aquest missatge de que el Parlament es faci valdre i de que si els diputats dels mateixos partits que governen els mateixos estats voten una qüestió molt més en profunditat, després siguin capaços de mantenir la seva postura i enfrontar-se als seus propis estats i als seus propis partits, perquè si no, al final no canviarem les polítiques que fa la Unió Europea. Se'ns ha acabat el temps per aquest primer bloc. Passem ara al segon bloc titulat Les tres crisis. Estem parlant de la crisi econòmica, la social i la política. I és que de ben segur que els espectadors es preguntaran per què han d'anar a votar. Si sembla que l'actitud de la Unió Europea fugi una mica de la democràcia. De fet, volem dir que els darrers mesos s'han imposat mesures d'austeritat, un tema que ha sortit també durant el primer bloc del debat, i que han sortit exclusivament de la troika. S'han nomenat, per exemple, caps de govern a dit i s'han rescatat bancs, deixant els més necessitats sense sostre. Amb tot plegat volem saber quins són els motius per ser europeistes i quines són potser les polítiques econòmiques que s'haurien d'aplicar per sortir de la crisi o des de la Unió Europea de quina manera s'ha de treballar perquè el ciutadà s'hi senti més a prop. Marta, endavant. Jo mateixa. A veure, el problema aquí que jo veig és que, com en línia amb el que deia l'Andreu, el Parlament Europeu és el que millor representa la voluntat del poble, però no és el que a dia d'avui pot arribar a tenir més poder. En temes econòmics sí que pot fer directives, però en temes socials, competències que arriben més a la gent potser directament, no té competències. Aquestes encara continuen sent dels estats. Llavors nosaltres estem completament a favor de que el Parlament Europeu realment pugui tenir una capacitat legislativa plena i que pugui també tenir una recaptació d'impostos per justament que aquestes polítiques tinguin afectació i que no només ens regim per directives i decisions només enfocades a temes econòmics, sinó que aquestes directives econòmiques o aquestes legislacions econòmiques puguin tenir un impacte directe també en efectes socials i en prestacions. Andreu? Sí, quan intentem parlar de la política econòmica hem de tenir en compte que s'ha de mirar des de dos punts de vista, també tenint en compte que el debat intentem fer-lo arribar a la joventut. Òbviament hem de treballar respecte al col·lectiu concret dels joves, però en primer lloc hem d'intentar fer una política econòmica que generi desenvolupament i ocupació per tothom, i aquest jo crec que ha de ser l'element central de la nova política econòmica que hem d'impulsar a la Unió Europea. Hi ha polítiques en les quals els espectadors diguéssim que també les podran buscar, com la Iniciativa Legislativa Europea pel Desenvolupament Sostenible i l'Ocupació, o per exemple el New Green Deal econòmic, que són maneres diferents d'enfocar la política econòmica que s'està fent. Per què el Partit Popular avui en dia ens ven que està creant ocupació? Perquè és el que ens ven avui en dia. Per una qüestió molt senzilla. Han fet baixar tant els salaris a nivell de l'estat espanyol que les empreses comencen a contractar, perquè en aquest país el difícil no és trobar una feina, és que et paguin. Què hem de fer? Hem de baixar els altres costos. Hem de baixar els costos del transport, corredor mediterrani, i no fer-lo amb ample via espanyol com vam destacar fa una setmana. Polítiques d'energia que redueixin el cost d'energia i permetin les empreses ser més competitives. Canviar la manera en què intentem reduir els costos de la nostra economia per fer-la més competitiva. I després polítiques concretes, i acabo, com la garantia juvenil, que hauria de permetre que tots els joves tinguéssim un lloc de feina o una formació 4 mesos després d'acabar l'anterior, però malauradament els 1.700 milions d'euros que li toquen a l'estat espanyol els posarà tots ells en bonificació a la contractació i per tant en crear més contractes temporals i per tant més precarietat. Eduard? Jo estic molt d'acord en línia el que diu l'Andreu, però aquí hi ha una qüestió que va molt més enllà. Aquestes eleccions escollim un Parlament, però veritablement escollim molt més que això. Hem d'escollir quin nou model europeu volem. I per tant, a priori, el primer que hem de canviar, jo crec que és el joc d'equilibri institucionals per part de la Unió. L'Andreu també s'hi referia abans i tu també, Marta. Jo estic d'acord, hem de fer prevaldre que el Parlament sigui veritablement la base de les institucions europees i que els estats membres, en aquest cas, no siguin els que ens dicten les polítiques que es fan. Ara tenim una realitat, que és que hi ha una majoria molt àmplia de centre-dreta, amb una Comissió Europea, amb un president Barroso, que fa de mer executor del que diuen els estats, amb la qual cosa, en molts casos, al Parlament Europeu no hem pogut donar resposta, perquè
se'ns ha vingut a explicar què és el que s'estan fent per part dels estats membres. Per tant, ara tenim l'oportunitat, votant per primer cop un president o presidenta per part de la Comissió Europea, i a partir d'aquí, si podem articular i som capaços d'articular un canvi en les majories i podem fer unes majories de caire progressista que no tenim des de 1994, cosa que és important perquè coincideix justament amb tot aquest moment de la gestació i explosió de la crisi actual, si primer aquest objectiu no aconseguim, no podem parlar de canvi en les polítiques com amb la línia amb les que anava l'Andreu i que nosaltres compartim. Delfina? Sí, a mi m'agradaria que el Partit Socialista i Martin Schulz digués que no pactarà amb la dreta per realment aconseguir aquest canvi polític i que no pacti amb Juncker, que és el candidat del Partit Popular, i que no digui públicament en debats que està molt d'acord amb les polítiques econòmiques que es desenvolupa o que no feliciti el president Mariano Rajoy per el pla d'ajust que fa Espanya. En tot cas, confiem que aquest canvi és boni, però creiem que el vot per la nostra coalició és molt més segur per realment fer front a aquesta crisi. Nosaltres compartim que hi ha una crisi econòmica, social, política i també mediambiental. El projecte del Green New Deal que comentava l'Andreu és un projecte que la família verda europea l'ha gestat i per tant creiem que un pla d'inversions a nivell europeu amb el finançament del Banc Central Europeu juntament al Banc d'Inversions Europeus pot generar llocs d'ocupació dignes i de qualitat, que el que és aquesta inversió pública europea no ha d'anar al projecte Castor com ha fet el Partit Socialista i el Partit Popular. En el seu moment el projecte Castor començava amb el Partit Socialista, sinó que s'ha de fer amb una transformació real i que això ha de crear llocs d'ocupació pels i les joves. Estem d'acord amb la garantia juvenil, ha estat una proposta també dels Verds al Parlament Europeu, estem contents que es tiri endavant, creiem que és insuficient, no compartim la manera que el Partit Popular l'està aplicant amb bonificacions a les empreses, perquè això és encara més privilegis per un pocs i no una creació d'ocupació real, i evidentment creiem que el canvi radical ha de ser una renegociació del deute, un trencament amb els objectius de compliment del dèficit i del deute públic per sobre totes les coses i que es comenci a considerar la inversió pública... Delfina, si podem anar acabant, sisplau. La inversió pública en l'educació, en la sanitat, en el benestar de les persones com inversió i no com despesa, perquè creiem que les persones i el benestar de les persones no és una despesa social. Antonio, veig que vas rebent atacs per totes bandes. De fet, això de ser el govern, alguna cosa deu voler dir. No, però ja està bé. Per una banda, també a la introducció parlàvem dels rescats bancaris, de les polítiques d'austeritat que s'han aplicat, a més de respondre a la resta de candidats, si pots també explicar als espectadors una mica l'actitud o el posicionament del Partit Popular respecte a tot plegat. Voldria començar només dient el debat anterior de la regeneració democràtica, que coincideix amb tot el que heu dit a nivell de regeneració democràtica. Crec que el Parlament Europeu ha de tenir molt més pes enfront del Consell Europeu. El Partit Popular porta a les seves propostes és que també es pugui votar directament el candidat de la Comissió Europea en una papereta separada, per dir-ho així, que tu votis directament el candidat de la Comissió Europea. Ara votarem un Parlament que serà ell qui esculli amb la supervisió del Consell, però volem democràcia molt més directa i creiem que el Parlament sí que ha de tenir molt més pes, capacitat legislativa que ara mateix no en té. Per tant, sí que cal fer reformes i aquí crec que tots ens posem d'acord. Pel que fa a la crisi econòmica, des del Partit Popular hem aplicat mesures dures, hem aplicat mesures difícils i hem demanat molts esforços als ciutadans i som conscients, ens vam trobar amb tres crisis, el que dèiem abans, una crisi econòmica, una crisi política i institucional i una crisi social degut a la crisi econòmica. Per tant, som conscients que hem fet mesures difícils però totalment imprescindibles. El que és bo és que per fi sembla que estem veient els fruits dels esforços que hem donat als ciutadans. Estem veient que Espanya és un dels països que està creant més llocs de treball a Europa, creem 7.000 llocs de treball cada dia, tenim un creixement econòmic positiu, estem creant llocs de treball i a més anem en la bona direcció. Per tant, jo crec que en aquest sentit crec que l'esforç dels ciutadans no està tan va, que hem fet un esforç i unes mesures que ni ens agraden a nosaltres, però sí que estem fent un bon camí i creant el camí de la recuperació econòmica. A nivell del Partit Popular Europeu volem que Europa sigui un continent un altre cop de creixement i de prosperitat. Per tant, una de les propostes que porta el nostre candidat, el Juncker, que tant critiquen, precisament és
que hi hagi un mercat únic europeu realment desenvolupat, que realment no hi hagi fronteres dintre la Unió Europea, que el mercat digital, internet, xarxes socials sigui també no només una cosa americana, sinó que també sigui una cosa europea, i això pot crear molts llocs de treball. També defensem un model energètic que sigui net, que sigui renovable, com defensa tant l'esquerra, però també, que és el que no fa l'esquerra, mirant el cost, el que ens costa els diners, perquè aquí a Espanya es van deixar el dèficit de tarifa i paguem la llum a preu d'or. Per tant, creiem que a Europa també s'ha de fer un model energètic d'autosuficiència, no depèn tant de gas rus, també depèn de ser més autosuficients. Per tant, jo crec que a nivell europeu tenim propostes i el que volem és seguir a la bona direcció, a la direcció de la recuperació, més enllà de la demagògia que alguns ens volen fer creure, i tornar a enrere polítiques fracassades que ni els propis socialistes francesos... Anem acabant, sisplau, Antonio. D'acord. Deixem pas a en Carlos, després passem a les segones intervencions. Bueno, a veure, per aconseguir tot això, que podem estar en comú en moltes coses, perquè al final el problema és de tots i ens afecta a tots, primer crec que s'haurien de portar a terme coses claus. Una unitat bancària, primer de tot, és a dir, per tenir solvència, per poder invertir diners allà on sigui necessari, hem de poder disposar d'un banc central europeu que ajudi a aquells països més necessitats on hi hagi més problemes. Per tant, unitat bancària, que és el que s'està treballant ara. Per tant, una coordinació fiscal. És importantíssim que els impostos siguin algun dia, i és el desig, que siguin recaptats per Europa, de tal manera que es puguin coordinar tal com sigui necessari. I, per tant, el que no pot ser és que ara mateix el pressupost de la Unió Europea sigui un 1% del pressupost de tots els estats membres. Per tant, per garantir tot això que hem parlat, tots aquells avenços que ens ha portat el liberalisme conjunt amb la socialdemocràcia, doncs s'ha d'apostar per Europa, perquè és l'únic camí, al final és el que parlàvem abans. Se'ns mengen, és una necessitat el fet d'unir-nos i de posar sobre la taula el que tenim en comú i no tant el que ens separa. Marta. Bueno, veient que el meu company, l'Antonio, ha esquivat el tema dels rescats bancaris, aprofitaré i l'enllaçaré. Justament en aquesta línia que deies d'unió bancària, ja hem avançat, ja es va firmar el mes passat el tema sobre la unió bancària, que justament el que busca és que no es torni a repetir la mateixa situació que s'ha repetit aquí, que ha estat molt greu, de rescatar segons quins bancs que no havien de ser rescatats. Hi ha hagut, si no m'equivoco, 12 rescats en tota Europa, dels quals 11, almenys, dins de les condicions dels propis rescats, hi havia que havien de facilitar crèdit a les pimes, és a dir, aquelles empreses petites que afecten el teixit, en especial a Catalunya, el teixit econòmic i social del nostre país. N'hi ha un que no, n'hi ha un que això van decidir que no feia falta, el govern, que podia posar diners públics, que són diners de tothom, per rescatar un banc i que els seus responsables no paguessin les conseqüències. I té un nom molt clar, i el banc, l'únic que li ha passat això és Bankia. I l'únic que va ser responsable d'aquest rescat és el govern espanyol en aquell moment, que jo sàpiga estava al PP. Per tant, l'economia sí que afecta, òbviament, i està linkada amb tot el teixit social, i el que hem d'anar de camí és justament a fer directives, a fer acords, i també, si són prou importants, acords amb tots els colors polítics, perquè com més, millor, però acords a que realment puguem teixir unes normatives econòmiques que el que facin és crear riquesa, però per distribuir la riquesa. No podem redistribuir i tenir un estat del benestar si abans no som capaços de creació d'aquesta riquesa. Andreu. Sí, jo quan parlem del sistema financer crec que és molt interessant perquè la gent es preocupa molt d'on són els seus diners, per on s'escolen els nostres diners. I el principal lloc per on s'escolen a la Unió Europea és el país d'on ve el candidat Juncker del Partit Popular. És a dir, moltes vegades quan pensem en paradisos fiscals ens imaginem una illa perduda al mig del Pacífic i amb un puro i fent un daiquiri. No, és a dir, els principals paradisos fiscals són Suïssa, són Luxemburg, són la City de Londres. Són llocs on les grans empreses aconsegueixen no pagar impostos. Per això hi ha 500 oficines bancàries a Luxemburg. Per tant, això és un dels elements que hem de lluitar clarament quan estiguem a la Unió Europea, perquè el que no pot ser és que els diners que tots al final estem posant als nostres bancs, aquests bancs els dipositin directament a aquestes sucursals i, per tant, no acabin pagant impostos. I després una altra cosa, la gent potser no ho sap, que en aquesta propera legislatura no s'aprovarà un nou pressupost europeu, perquè els pressupostos són de 7 anys, acaben de ser aprovats, i durant tota la legislatura no hi haurà cap pressupost, cosa que és una qüestió una mica curiosa també. En aquest sentit, el que ha de fer el Parlament és crear un ingrés nou, i això ho hauria de fer amb la taxa de transaccions financeres, la taxa Tobin, no?
Quin problema hi ha? S'ha posat en marxa només per uns quants països i només per accions directament, per accions de la borsa. I en aquest sentit sí que s'hauria d'intentar generar fons propis per la Unió per poder fer polítiques socials basades en aquest impost que posar-lo a tots els països i per tots els productes financers. Antonio, també molt breument et demano, perquè passem a un altre tema dins el mateix bloc. Simplement volia fer referència al rescat bancari, perquè realment sí que és un tema que diuen que és esquivat, però no, realment m'agrada parlar d'aquest tema. Quina és la situació en què ens trobem? Ens trobem amb un sistema financer que, segons el PSOE, deien que era el millor sistema financer del món i la Champions League de l'economia europea. Per tant, resulta que no, que el sistema financer era un sistema financer fallit, hi ha uns problemes d'actius tòxics molt importants. Llavors, el que ha fet el govern espanyol és fer una reforma que s'hauria d'haver fet fa bastant temps, quan ho feien a la resta d'Europa, l'hem fet més tard, amb les conseqüències que s'ha tingut. Aquesta reforma, que alguns li podeu dir rescat, el que ha estat està injectar diner públic en els bancs per sanejar els balanços dels bancs. Però què és el que hem fet? És rescatar els estalviadors. És rescatar els estalviadors. És rescatar els estalviadors, perquè al final, si els bancs fan fallida tota l'economia, fan fallida la gent que té els seus estalvis allà, i a més, el que fa és un efecte contagi a nivell europeu. I després, també, vull negar la major. Si em permeteu escoltar, vull negar la major. A les empreses. Sí, però és que per això estan els bancs. Els bancs i el sistema financer és la sang de l'economia. És la sang de l'economia. Bueno, en això estem treballant, en què es pugui donar crèdit i que les empreses puguin esclarir el crèdit. El que volia dir és que a vegades es diu rescat bancari, i de rescat bancari no en té res. El que és un rescat a les caixes. El model públic de banca pública que tant defenseu l'esquerra són les caixes, i a les caixes hi havia tots els partits polítics. Per tant, no dieu al PP, quan deia la companya de CiU, és que aquí Bankia és el pitjor banc que hem tingut a Espanya. Mentida, mentida. Bankia s'ha fet una disbauxa, a Bankia estan tots els partits, i aquí a Catalunya també hem tingut un problema amb les caixes que Déu-n'hi-do. Mira quants diners hem hagut d'injectar a Caixa Catalunya i el paper que ha fet la Generalitat. Antonio, canviem de tema, enfoquem una mica més el debat pensant en els joves. De fet, l'atur juvenil a Espanya arriba al 55% i la mitjana europea, per altra banda, se situa al voltant del 23%. Us demano dues mesures concretes que aplicaríeu per combatre l'atur juvenil. Marta. Nosaltres estem a favor que es facin les bonificacions a les contractacions, però no només, perquè si no, aquestes bonificacions l'únic que fan és que substituir llocs de treball fixes per anar contractant diferents joves que van rotant i l'empresa va aconseguint aquestes bonificacions. Nosaltres creiem en aquestes bonificacions, però també en canviar el teixit empresarial, la connexió de formació amb connexió amb la necessitat que té el món empresarial. Andreu, molt ràpid. Sí, no, el problema de les bonificacions és això, és que generen més precarietat perquè generen més temporalitat. El que s'hauria de bonificar, en tot cas, si es fes, que el fet de donar diners a una empresa per contractar no li acabo de trobar un sentit, si es fessin, hauria de ser per només, únic i exclusivament, crear contractes indefinits. En aquest sentit, polítiques concretes, abans l'he comentat, la garantia juvenil, que hauria d'estar correctament finançada i, sobretot, que els estats estiguessin obligats a fer la política com s'ha dictaminat des del Parlament Europeu, i després crear una política, això, d'inversions que creï llocs de treball per tothom, però després una altra cosa, un marc laboral a nivell europeu, i que els treballadors d'un país i d'un altre no haguem de competir entre nosaltres intentant-nos baixar el salari perquè l'empresa vingui aquí, sinó que l'empresa es pugui situar a qualsevol lloc d'Europa sabent el mateix criteri que serà obeït a tot arreu. Eduard, dues i molt ràpid també. Amb la línia també, ampliar la garantia juvenil europea, que ara és només fins als 25 anys i que en el cas de Catalunya i Espanya en molts casos ens llicenciem més tard, per tant l'hauríem d'ampliar a 30 anys. I com ha dit l'Andreu, també millorar moltíssim el finançament perquè només s'ha dotat de 6.000 milions d'euros i l'Organització Internacional del Treball marca que com a mínim ens farien falta 21.000, per tant la diferència és important en aquest cas. I com també s'ha comentat, que sigui veritablement un instrument europeu i no que es decideixi per part dels estats membres com s'aplica perquè després ens trobem com ens passa en Espanya, que és un govern de torn amb una ideologia concreta, en aquest cas del PP, el que decideix com han de treure els joves de l'atur, i tots sabem que per part del PP els joves no és, diguéssim, una de les seves principals prioritats. Això és una mesura. L'altra, més ràpid, voldríem avançar amb una regulació també pel que fa a la qüestió de beques i pràctiques, per codificar-ho moltíssim, que siguin dignes, que s'estableixin unes funcions i també amb una cotització i un salari. Jo comparteixo el que deien els companys de l'esquerra. Per suposat. Propostes més concretes. Volem un pla de joc per a aquelles regions que tenen més d'un 25% d'atur juvenil. Això ho vam portar ja amb el Raül Romeu al Parlament Europeu. Per tant,
confio que aconseguim una majoria política per continuar en aquesta línia. Volem també una renda mínima garantida a nivell europeu i, evidentment, un salari mínim a nivell europeu en la línia que deia l'Andreu d'evitar aquesta competència a la baixa entre treballadors i treballadores a la resta d'Europa. Per tant, instruments socials que garanteixin un mínim de benestar acompanyat amb una regulació dels mercats que no ens facin cada vegada més pobres. A mi em fa molta gràcia quan es parla del dèficit tarifari amb un oligopoli elèctric que talla els serveis elèctrics a les famílies, a les persones joves que no poden anar, o que tenim un mercat de l'habitatge que és totalment inassumible per les persones joves. Per tant, no només polítiques d'inversió social, no de despesa, sinó també un marc regulatori d'aquells mercats necessaris i béns bàsics i que asseguren els béns humans molt fort a nivell europeu, que treguin els drets humans d'aquest mercat únic europeu i, per tant, que garanteixi primer el dret de les persones. Antonio. Bé, com s'ha comentat aquí, jo crec que una de les principals propostes que tots portem és aplicar la garantia juvenil. Gràcies al govern de Rajoy i també a una Comissió Europea de Dretes que tant critiquen, precisament hem aconseguit 1.800 milions d'euros per a Espanya per lluitar contra l'atur juvenil, que per PP, i això ho dic, és la principal preocupació que tenim. Però això ho vam portar al Congrés, perdona, els socialistes ho vam portar al Congrés de Madrid i va votar-hi en contra això, que no es podia gastar més diners. Els 1.800 milions d'euros que ens hem portat a Espanya els ha portat gràcies a Rajoy i gràcies a una comissió de dretes que tant critiqueu. Esteu avançant els diners dels 7 anys de l'MC. Però digueu tot. Sí, ho diré tot. Saps quina és la visió del PP i saps quina és la visió de la dreta sobre el que passa al mercat laboral? Al mercat laboral tenim uns sous molt baixos, és veritat, però és que aquests sous molt baixos l'empresari els suposa un cost molt alt, perquè tenim unes càrregues socials molt importants. Per tant, tot el que sigui... Antonio, anem per les dues mesures. Sí, per això la garantia juvenil, com s'està aplicant a Espanya i per què crec que ho estem fent bé. Tot el que sigui posar les coses fàcils, aquell que ha de crear llocs de treball, és una bona mesura i és una mesura que genera ocupació. El subsidi genera dependència, el treball genera independència i el que creiem és que com es crea treball no és pagant contractes públics i pagant treballadors públics, sinó posar les coses fàcils als emprenedors, els que arrisquen el seu capital i els que han de pagar unes càrregues socials que faciliten molt l'ocupació. I després, propostes concretes, a banda de la garantia juvenil, al mercat únic europeu, tot el que sigui eliminar burocràcia, eliminar fronteres, donar llocs de treball. També un altre repte que tenim per davant en aquesta legislatura, doncs arribar a un acord de lliure comerç amb els Estats Units que farà créixer les dues economies i també crear llocs de treball. Ha de poder dir les seves dues mesures, endavant. Jo crec que és importantíssim, primer, tenir el model econòmic que vols. És a dir, és important baixar impostos a aquells emprenedors, a aquells joves que volen obrir una empresa o volen tirar endavant el seu projecte de vida, però, a més, s'ha de tenir molt clar on baixes els impostos. És a dir, aquí s'han baixat els impostos un 80% als casinos i això també farà que vinguin casinos i farà, etc. Però és el teu model econòmic? Vols una Unió Europea de fireta? Vols ser el Macau mundial? No, per tant s'ha d'ajudar en aquells sectors, empreses que realment estiguin posicionades en l'I+D, que siguin sostenibles i que per tant és importantíssim coordinar aquestes empreses amb el món universitari, amb el món de la formació professional. Jo crec que aquests serien, i l'ajuda europea, per tant, pujar-ho, com han dit, fins als 30 anys jo ho veig importantíssim. Molt bé, doncs arribats a aquest punt, passem ara i donem el tret de sortida al darrer bloc del debat. I és que per acabar volem parlar de l'encaix Catalunya, Espanya, Europa. Aquestes eleccions s'han de llegir en clau catalana, Marta? Bueno, sí, per què no? Clar que sí. A veure, estem vivint uns moments importantíssims. Catalunya sempre ha estat tradicionalment europeista. Nosaltres estem en un procés de transició completament nacional cap a la reclamació al dret a decidir el nostre propi futur i aquest dret a decidir i aquesta creació d'un nou estat passa també per la Unió Europea. Andreu. Sens dubte, jo voldria enviar-li el missatge a la gent que el dret a decidir, el dret a votar el 9 de novembre que votarem és inherent al poble, perquè és el dret del poble a fer-ho, i que no anem a la Unió Europea, això sí, a demanar que ens reconeguin o a demanar que ens deixin votar. És a dir, això ho farem perquè podem i perquè volem. A partir d'aquí, òbviament, és un element central. També, si hem d'enviar-li missatges a la Unió Europea en qüestions, per exemple, de política econòmica o de democràcia, també hem de parlar d'aquest tema i enviar-li un missatge a la Unió Europea que aquí hi ha un poble que és extremadament europeista i que, escolta, si el dia que ens posen unes urnes davant i estem demanant votar, el dia que tenim unes urnes no votem, quedarem una mica raros. Eduard. Òbviament, la lectura catalana sempre hi serà en qualsevol comicis
hi ha aquest tipus de lectures. Per part nostra voldríem centrar-nos en que les eleccions són pel Parlament Europeu, però com he dit abans, sobretot per escollir quin model d'Europa volem, i creiem que estem en un moment tan important en aquest sentit que el nostre focus de campanya està sent això, no? Però sobre el dret a decidir, jo crec que aquí, si parléssim d'unitat política, que jo crec que en molts casos hauríem de recuperar a Brussel·les, hauríem d'avançar dotant-nos d'eines jurídiques que ara en aquest cas no existeixen, perquè trobo que estem en un moment, en molts casos, emocionals. Jo agafava un dia al diari i llegia que els assessors del president Mas deien que si fóssim independents estaríem dins la Unió Europea i que òbviament no pots deixar de pensar que formen part, diguéssim, assessoren a un president que es deu a un partit. Per altra banda, veiem a Madrid les declaracions i també els informes que surten d'exteriors per part del Margallo, i després hi ha la realitat dels tractats, i la veritat és que els tractats com a tal no diu res, perquè és una situació ex-nova, és una situació nova, i com a tal no estan regulats. Per tant, jo crec que haurien d'avançar políticament junts per demanar instruments jurídics que miressin no només pensant en Catalunya, sinó hi ha el cas d'Escòcia, es poden donar altres casos d'altres regions o nacions europees, de dir, què passaria si una nació decidís independitzar-se, perquè jo crec que ens ajudaria a clarificar una mica el debat en el que estem i sobretot dotar-nos d'eines. Delfina. Nosaltres treballem pel dret a decidir a Catalunya, a Espanya i a la Unió Europea. Som l'únic partit polític que tenim una candidata que ha parlat clarament, l'Ska Keller, a la Comissió Europea, dient que donarà suport al dret a decidir. Per tant, estem d'acord que cal avançar per permetre un acord polític en aquesta situació on un poble d'Europa vol decidir sobre el seu futur. Ens trobareu en aquest camí, esperem que els socialistes europeus també s'hi posin, que també Martin Schulz es comprometi per garantir... El talent del Schulz comparat amb el d'en Juncker en aquest tema és diferent, jo crec. I tant, no... Sí, sou diferents, si vols que t'ho digui, no? Que feu aquesta mateixa campanya per diferenciar-vos. En tot cas, el dret a decidir per nosaltres és clau, com és clau la democràcia a Europa, però també així és clau el dret a decidir en les altres polítiques i en les polítiques econòmiques. El company del Partit Popular mencionava el tractat transatlàntic amb els Estats Units. Hem presentat una resolució al Congrés dels Diputats demanant també un referèndum si s'arriba a un acord amb aquest tractat a tot l'estat espanyol. Aquest punt de la resolució va ser votat en contra pels socialistes i per Convergència i Unió. Per tant, dret a decidir sí, dret a decidir-ho tot, democràcia sobre totes les coses, democràcia també per les dones a l'hora de decidir sobre el nostre propi cos, i coherència. El que demanem és que en aquestes eleccions hi hagi un vot coherent, perquè votar contra la troika també vol dir votar per la democràcia, perquè votar pel dret a decidir també vol dir votar per una Europa federalista, i creiem que la nostra formació política és en aquest sentit la més coherent de totes. Antonio. Bé, jo crec que des del Partit Popular som un partit que no ens hem rendit, no ens hem resignat ni davant la disbauxa socialista ni davant el desafiament independentista. Nosaltres estem disposats a ser la garantia perquè Catalunya no deixi de ser part d'Europa ni de ser part d'Espanya. Per tant, jo crec que aquí som el partit que és la garantia per fer front a això. Jo crec que hi ha gent que només es dedica a repetir constantment dret a decidir, i és l'únic leitmotiv que tenen els nacionalistes. Sembla que no tinguin ni pobresa, ni tinguin atur, ni tinguin gent que està patint. Sembla que només és el dret a decidir. Per tant, jo crec que aquí hem de fer una política d'explicar les coses, que el dret a decidir que tant defensen és l'obligació a renunciar per molts catalans. L'obligació a renunciar de ser catalans i espanyols, i nosaltres no ho permetrem. A més, jo crec que no en teniu ni idea de què va Europa. Perquè quan tu veus el que va Europa, saps que Europa és un club d'estats, i Europa no està per la divisió. Jo crec que en el moment en què Durão Barroso respon per carta a Artur Mas i li diu que Europa, quan una part d'un estat deixa de ser part d'aquell estat, deixa de ser part d'Europa automàticament, ja s'hauria acabat el debat. Crec que aquest debat ja no té sentit. Podem dir mentides, podem mil una vegades a veure si queda la gent, però al final el dret a decidir és una obligació per renunciar a molts altres i és fer que Catalunya surti a Europa. Jo crec que aquí hi ha un component euroescèptic que a mi almenys em preocupa molt, perquè l'altre dia el candidat d'Esquerra, el Terric Cabras, deia no, a mi no em preocupa que Catalunya quedi fora de la Unió Europea. Ostres, si són tan europeistes, com pot ser que el candidat d'Esquerra defensi que no m'importa que Catalunya quedi fora de la Unió Europea? Jo crec que aquí l'únic partit que té pes a Europa, pes a Espanya, pes a Madrid, pes al Parlament català, és el Partit Popular, i som la garantia de debò per frenar Artur Mas i aquesta deriva que confronta els catalans. Carlos? Bueno, jo és que començaré per negar la major. El dret a decidir no existeix. Existeix el dret a l'autodeterminació, sí, clar, comencem per coses clares. Existeix el dret a l'autodeterminació i és aplicable a territoris colonials, a territoris ocupats, on no respecten els drets fonamentals de les persones.
Catalunya no es troba en aquesta situació perquè tenim els mateixos drets i llibertats que la resta d'espanyols i que la resta d'europeus. Per tant, partim d'una base certa. El 12 de setembre del 2012, un senyor que es deia Jordi Pujol i Soley, per tant, no podem dir que era algú unionista ni espanyolista ni res, va dir que la sortida d'Espanya suposa sortir de la Unió Europea. Per tant, el que no podem fer és començar a enganyar la gent. Si t'ho diu constantment Durão Barroso, si t'ho diu Viviane Reding, si a més no et contesten els estats quan envies una carta demanant un dret que no tens, els drets són de les persones, no dels territoris. Els territoris és un perímetre molt difícil de controlar. Uns diran que la Vall d'Aran és una nació i que també té el dret a decidir, però és que estem parlant d'una comunitat política, d'un espai polític comú. Tot és de tots i res és de part de ningú. Per tant, sentem les bases una mica i tinguem, sobretot, la seguretat de què suposa la sortida, perquè la sortida és segura. La sortida suposa perdre uns fons de cohesió, perdre unes ajudes agràries, suposa que per comerciar amb altres països tinguis uns aranzels, és tornar més enrere dels anys 80. Per tant, hem de saber les conseqüències. No pot fer política ficció i política emocional amb els sentiments, jugar amb els sentiments de la gent. Escolta, jo soc català i soc espanyol, i a mi ningú em traurà aquesta qualitat. I tu et seràs catalana i no et sentiràs espanyola, però ningú et nega ser catalana, ni a tu tampoc ser catalana. Ho ets. El que passa que el que no pots és fer decidir a una part de catalans el que són, perquè ho són. I no pots fer perdre els drets d'aquesta gent. Per tant, a partir d'aquí, sentar les bases de les conseqüències, que no es parlen gaire. S'amaguen. Per què es té por a parlar de les conseqüències? Carlos, donem pas a les segones intervencions. Marta? Gràcies. A veure, a mi em fa molta gràcia que vosaltres digueu que feu regeneració política i democràtica i que creieu en els drets de les persones i després no deixeu justament exercir aquests drets. Sí, com deien, no hi ha drets ara sí, ara no. Òbviament que els drets, si tu et sents espanyol i català, endavant, jo no hi tinc res en contra. Però hi ha molta gent... jo no hi tinc res en contra. Ara mateix tu ets catalana i espanyola. El que nosaltres demanem... Si tu em fas votar, deixo de ser espanyol i europeu. És que és una resta. Respectem el torn de paraula, sisplau. Has dit, com la resta espanyols i com la resta d'europeus. Doncs no és veritat, perquè a Escòcia celebraran un referèndum acordat perquè creuen en la concepció de la democràcia. No com en aquest estat que se'ns nega el simple fet de poder anar a les urnes i votar. Simplement demanem això, poder decidir el nostre futur. I no diguis que la Unió Europea s'ha posicionat en contra i que segur que sortiríem, perquè que això m'ho digui el senyor Barroso, no sé si parla més per la Unió Europea o pel seu propi partit, perquè realment els estats, i Espanya és un dels estats que està destruint la Unió Europea. I no creu, la fundació de la Unió Europea es va basar justament en la cohesió... Vols escoltar, sisplau, un moment? En la cohesió de les nacions, en el reconeixement dels drets d'aquestes nacions. És a dir, la Unió Europea, en els seus principis, justament el que busca és aquest nivell de democràcia. Que negueu això a les persones, que negueu això als pobles, no té nom. No podeu dir que sou demòcrates i no deixar a la gent votar el seu futur. Carlos, respectem, si us plau, els torns. Andreu? Sí, jo de debò que si realment creieu que la Unió Europea és un club d'estats i que això és realment el que importa, jo no sé per què... Jo no ho crec, això. No, jo per això estic mirant el senyor alcalde. I així està els tractats de la Unió Europea. Sí, però si vosaltres realment creieu això, jo no sé per què us presenteu a les eleccions al Parlament, sincerament. En aquest sentit, el més divertit de tot això, perquè podem debatre hores i hores, i fareu servir l'article que diu que s'han de respectar la integritat del territorial, i nosaltres farem servir l'article que diu que s'ha de respectar el principi democràtic. L'element més curiós és que, per exemple, a Escòcia hi ha gent que s'està passant el sí a la independència justament per quedar-se a la Unió Europea, perquè el senyor Cameron dels conservadors, com que vol sortir de la Unió Europea, justament es volen la independència per quedar-se dins la Unió Europea. I quan, per exemple, parlem, deies això que va dir el senyor Terry Cabres, que, mira, si ens fan fora, escolta, pitjor per ells. En aquest sentit, Israel mateix fa servir els fons competitius a nivell d'investigació de la Unió Europea i no forma part de la Unió Europea. Nosaltres volem estar a la Unió Europea i ho volem decidir, estar a la Unió Europea, perquè és un ideal. Perquè el que no podem fer és com Suïssa, que té tots els avantatges de ser-hi i cap inconvenient de ser-hi. És a dir, cap dels costos que et genera d'haver de finançar, d'haver-te d'esforçar per pactar les coses, i en canvi tenir corredors que passen per Suïssa, tenir l'espai Schengen. Això és el que no volem, nosaltres ens volem implicar i per això volem canviar la Unió Europea. A partir d'aquí ja trobarem el camí per integrar-nos, no us preocupeu, home.
No preocupeu tant. El problema és que sí que ens preocupem. I és tots normal els preocupar-se. països Mira, poden lligar amb la Unió Europea. quan el president actual d'Esquerra Republicana se'n va a Brussel·les, al Parlament Europeu, i diu paralitzaré l'economia catalana per afectar l'economia espanyola. Perquè vosaltres preferiu acceptar la imposició al poder de la gent, jo ho entenc. Quan dones aquest missatge, la credibilitat que dona Europa és molt baixa. Per això hi ha més multinacionals que venen a Catalunya que mai. Aquest discurs que tenim aquí l'han conegut a Alemanya. Hem tingut l'exemple de Iugoslàvia, que no formava part aleshores de la Unió Europea. Però és que no ve de nou. Vull dir, el nacionalisme és molt antic. La dinàmica del debat, sisplau, respectem els turns. Deixem pas a l'Eduard. Carlos, perdona. Amb les estelades no ens alimentem. Som molt indigestes, de veritat. Carlos, deixem pas, sisplau, a l'Eduard. Bé, jo crec, com deia, que és un debat molt emocional i que ens falten eines fredes i en aquest cas potser jurídiques a nivell comunitari. Nosaltres, més enllà d'això, el que volem proposar i contribuir en aquest cas és que hi hagi diàleg en aquest cas, diàleg entre el govern català i el govern espanyol, perquè no hi és, i potser en aquest cas el nostre candidat a presidir la Comissió Europea, en Schulz, jo crec que té un tarannà en aquest sentit molt més proper que d'altres, com per exemple en Juncker, que ja ha dit directament que s'ha d'aplicar la llei i prou. Nosaltres creiem que això és un problema en aquest sentit polític, perquè les identitats són personals intransferibles i no podem jugar amb això després a nivell de partits per dir si tu ets més una cosa o més una altra, perquè cadascú al cap i a la fi sent el que sent, però políticament hi hem de portar solucions i en aquest sentit nosaltres volem aportar des d'Europa diàleg. No sé si teniu alguna cosa molt breument us demano per dir, passem a... Si no, Antonio, digues. A mi m'agradaria recordar que parlem molt de democràcia, però és que crec que oblidem que democràcia també no només és poder votar, sinó també una legislació, unes lleis. En el moment en què tu ja et saltes les lleis, no hi ha cap principi de democràcia, no hi ha cap tipus de legitimitat democràtica. Una democràcia sense lleis és la selva, és el campi qui pugui, aquí votant i pel carrer ho decidim tot. I no, la democràcia és també unes lleis, una constitució que ens ha donat la millor prosperitat de la nostra història. Per tant, a Europa es pot anar a fer dues coses. Es pot anar a parlar de ruptura i separació, que no et faran cas ni t'escoltaran, perquè ja t'ho han dit mil vegades que allò no té sentit, o es pot anar a parlar de recuperació, de creació de treball i a defensar els interessos de Catalunya, d'Espanya i d'Europa. Des del PP europeu hem aconseguit el corredor mediterrani, hem aconseguit també... Sí, l'hem aconseguit. El 2015 sembla una realitat. Amb el PSOE era un PowerPoint. Amb el Partit Popular... Parlin de vostès i parlin de parlar d'herència. Que porten 3 anys governant, home. Siguin responsables ja. Per favor. Sí, home, només fan que queixar-se i fer victimisme polític, home, per favor. Per favor, doncs segueixin i facin propostes i no parlin d'herències. Eduard, estem fora de temps, deixem pas a la Delfina una darrera intervenció molt curta, després la Marta, i tanquem ja aquest darrer bloc. Jo només parlar que aquest sentiment crec que no ens ajuda a trobar una solució política de l'encaix entre Catalunya i l'estat espanyol. Nosaltres creiem que un diàleg és possible i que els nacionalismes existeixen davant de catalans i catalanes que ho senten, però també a la banda espanyola que ho senten, i també hi ha nacionalismes a totes bandes. En tot cas, el que demanem és que... L'estat espanyol i les administracions, l'estat espanyol és tot. Bueno, les espanyolistes. Com vostè, que sou espanyolistes, digueu-lo, ja està. Jo no soc espanyolista. Espanyolista és el que defensa el que és perico. Jo no soc espanyolista. Què? Sisplau, podem seguir una mica la línia del debat? Acabes la intervenció, Delfina? Sobre totes les coses, les democràcies, si vostès volen avançar també per la creació d'ocupació i tot això, us dic que parlar només d'ocupació sense parlar de llibertats us apropa molt al que ha estat el feixisme a aquest continent. Per tant, vigileu que quan negueu la democràcia us apropeu molt al feixisme. Marta, si us plau, molt breu. Només dues coses. És que les persones i les voluntats i els drets de les persones sempre estan per sobre les lleis, perquè són les persones les que creen, puc acabar, les que creen aquestes lleis. Per tant, d'eines, que també deies, Eduard, d'eines legals n'hi ha, el que no hi ha... Jurídiques, per clarificar, també n'hi ha d'eines jurídiques. Si no, no haguéssim votat en contra el traspàs per fer el referèndum. Per tant, aquestes lleis i aquestes eines jurídiques existeixen. Per tant, és un tema de voluntat política, no és un tema de que ens quedéssim a fora. I si el gran problema que hi ha aquí és la Constitució, mira, aquesta Constitució a mi no em representa, perquè no hi ha ningú d'aquesta sala que hagi votat aquesta Constitució. Fa molts anys que hauria d'haver estat reformada.
fa molts anys que hauria d'estar reformada i els dos principals raons per les quals no ho ha estat una consulta al Congrés. Aneu al Congrés. Tanquem aquest darrer bloc, Antonio, sisplau. Només un segon per rebatre... Però vostè t'ha canviat la Constitució al agost. No diguis que no pots canviar la Constitució. Quan diguem que tenim eines jurídiques, jo crec que també, si el Congrés ja ha dit que no, hem de respectar el mandat del Congrés de l'Estat espanyol, que és qui té la competència per decidir sobre aquest tema. Deixem aquest darrer bloc, passem a l'última part, ja estem arribant al final i se'ns està acabant el temps per aquest debat. Hem pensat amb tot l'equip frases que han anat sortint durant aquests dies de campanya. Us les deixaré anar, a veure si sabeu qui les ha dites i una mica la valoració que en feu. La primera. Aixequem la mà, com va? Com sortir? Us deixeu anar. La Unió Europea té un fort dèficit democràtic i molts ara reconeixen que Barroso no té legitimitat perquè ningú no l'ha votat. Quin silenci. Qui comença? Malauradament jo crec que molts estarem d'acord, però que a l'hora de veritat, en el Parlament Europeu, serà difícil construir una majoria que canviï això. Frase de Ramon Tremosa. Passem a la següent. No em preocuparia que Catalunya quedés fora de la Unió Europea. També havia sortit abans. Sí, ja l'hem mencionat al debat. Admetre errors hauria de ser més natural en política del que es fa actualment? Jo aquesta la trobo molt encertada, eh? No sé qui l'ha dit, però la trobo molt encertada. Javi López? Sí, jo pensava que era ell. Jo també. Si no podem determinar el treball que puguin tenir els nostres joves, quin sentit té parlar del fet que puguin treballar? També em sembla molt encertada. Aquesta és d'anar. Correcte. Sembla un concurs, això. Sí. Si abuses de superioritat intel·lectual, sembles un masclista amb una dona indefensa. Sí, aquesta és molt coneguda. Frase de la campanya. Jo crec que és coneguda. Jo crec que no van ser declaracions afortunades, però bueno, la part positiva és que els fets no donen la raó a aquestes expressions desafortunades. Ho dius per la llei de l'avortament. No. Ningú l'ha fet rectificar, eh? Cap dona del PP ha sortit a fer rectificar el candidat. I el PP creiem que tu vols quotes, vols donar color, nosaltres creiem que les dones han d'estar per la seva... Sí, jo també, però no va ser de quotes, ni que les dones queden bé. Volem igualtat, però perquè les dones per la seva valia, que és la mateixa que la dels homes. No creiem en les quotes com defenseu vosaltres. No creieu en les dones, no creieu en la igualtat. Arias Cañete, deixa el ministeri i posa una ministra. Delfina, quants cops hem votat l'avort al Parlament Europeu aquesta legislatura? La darrera. Els paradisos fiscals són un crim contra la humanitat. Sembla que només queda... Jo crec que ve d'Esquerra, no? Diguem nosaltres. D'iniciativa, no? Ve d'iniciativa, sí. Algun comentari? Que és el no, que és una realitat. És prou clara, no?, la frase que vols que et digui. Tenim un plan per una fiscalitat europea, per acabar amb els paradisos fiscals. I hem treballat aquests anys i tampoc hem pogut avançar-hi. Justament tenim un candidat, en aquest cas del PP, que representa una mica aquesta qüestió. Passem ara, si us sembla, al torn de preguntes per part del públic. El tenim a punt, em sembla, ja. Muy bien. Vale, hola, me llamo Carlota Guerra. Mi pregunta va para el miembro del PP, que antes comentó que su partido estaba de acuerdo con fomentar las energías limpias y renovables. Yo le quería preguntar, ¿cómo puede ser que diga que fomenta estas energías limpias y renovables y al mismo tiempo el PP haya decretado unas extracciones petrolíferas frente a las costas de las Islas Canarias? Unas extracciones a las que el Parlamento Canario se ha negado, a las que se ha negado la sociedad canaria y a las que se ha negado también el PP en Baleares. Entonces quería saber qué medidas exactamente va a sacar el Partido Popular para promover energías limpias mientras al mismo tiempo otorga concesiones de prospecciones a empresas privadas como Repsol, que és la que va ser la de Canàries. Val, perfecte. Doncs mira, et respondré. La proposta que tenim al Partit Popular Europeu que té Juncker és precisament un model no només d'energies netes, sinó un model equilibrat. És a dir, hem de fer una aposta, i crec que en això estarem d'acord, per les energies netes, per les energies renovables, per les energies que no contribueixen al canvi climàtic, en això estem d'acord. Ara, s'ha de fer d'una forma gradual, per dir-ho així, no? Creiem que energies netes sí, però també un model mixta, un model que l'energia no és només contaminació, l'energia també és el cost que té aquesta energia, perquè si fem una energia caríssima no es podrà treballar, no hi haurà indústria. Si fem una energia també que depens exteriorment d'altres països inestables, probablement quan hi ha una crisi del petroli l'economia se'n va en orris. Per tant, hem de tenir un model equilibrat, hem de tenir present que l'energia renovable és el futur i hem de continuar investigant i reduint els costos d'aquesta energia, però tampoc podem renunciar a altres fonts energètiques que són importants. I si a Espanya tenim uns recursos naturals i hi ha formes d'extreure'ls via fracking,
crec que com a mínim s'han d'estudiar. No crec que hem de dir un no rotund, com a mínim estudiem-los i veurem el projecte de veritat, la veritat que tenen. Per tant, jo crec que el model energètic, només per energies renovables, no, però un sistema mixta, sí, i un sistema que també valori els costos, perquè a dia d'avui jo crec que si tu pagues la factura de la llum, quan veus la factura de la llum, jo veig que les famílies estan allà patint, a veure si ens augmenta la llum, si ens no augmenta la llum, quan paguem apagant els llums. Jo crec que això no és propi d'un país del primer món, no? Gràcies, Delfina. També molt breument, passem després a més preguntes. No sé per què vols estudiar lo del fracking sí o no, perquè el ministre Soria ha dit un sí rotund al fracking, per tant, el vostre partit té una posició molt clara. 2, el major augment de la tarifa elèctrica ha estat gràcies a vosaltres. La socialització del cost que fan o dels beneficis que tenen aquest oligopoli elèctric és el que paguem diàriament els ciutadans i ciutadanes, un oligopoli totalment injust. Per tant, el model equilibrat també passa per reduir els beneficis i si tant parleu de sostenibilitat i d'independència i energètica amb la resta del món, què us passa amb l'autoconsum? Per què no ens deixen avançar cap a un model on sigui possible democratitzar l'energia? Quins són els vostres interessos? Expliqueu-ne les portes giratòries que teniu també i expliqueu-nos per què no deixeu que hi hagi un paquet climàtic a la Unió Europea molt més agosserat, per què no ens deixeu arribar a un 100% d'energies renovables al 2050 com proposem els verds. Si les pagues tu, encantats. Si les pagues tu, si tu creus que Europa pot assumir aquesta factura, encantats. Perquè el cost sigui molt més baix per tots i totes. La segona pregunta del públic, endavant. Hola, bon dia. Em dic Kilian, tinc 21 anys perquè veieu que no ens portem molta diferència i primer comentar una cosa, que jo tinc una empresa juntament amb 2 companys meus i si els salaris fossin més alts, si hi hagués més subvencions, segurament aquesta empresa no hauria tirat endavant pels alts costos, no? Perquè entre altres coses que vull comentar, a mi el que rep un treballador és la meitat del que costa l'empresa pagar-ho, per tant això és una cosa que s'ha de tenir en compte. I a part la meva empresa el que vol és internacionalitzar-la, ja estem ben situats aquí, segurament aquest any ens mourem, farem una altra sucursal a Londres i el fet era què teniu pensat a nivell internacional per fomentar aquesta internacionalitat a nivell de startups, una baixa d'impostos, algun tipus de recentralització per facilitar aquesta mobilitat internacional que actualment no en tenim, perquè tenim un sistema legislatiu que jo aquí faig la meva empresa però me'n vaig a Londres i tinc una altra legislació. Si teniu alguna pensada, això va en general a tots, sobre què fer en aquest sentit. Antonio? Bé, nosaltres compartim les preocupacions que ha manifestat en aquesta intervenció. Jo crec que hem de posar les coses més fàcils als qui generen ocupació, aquell qui arrisca el seu capital ha de tenir les coses més fàcils i són els que creen riquesa. Com a propostes concretes, nosaltres, ho hem dit abans, defensem el mercat únic, creiem que per internacionalitzar una empresa, com menys traves, menys fronteres, més burocràcia es trobin pel camí, millor. I després el que ha criticat tant la companya d'iniciativa, el tractat de lliure comerç amb els Estats Units pot ser una oportunitat perquè les exportacions d'Europa als Estats Units i dels Estats Units a Europa realment siguin molt més grans i tots ens beneficiem d'aquest comerç. Per tant, jo crec que sí que a banda d'alguns que volen posar pals a les rodes a les empreses i donar una imatge que l'empresari és qui va a destruir i a matxacar els treballadors quan és al revés, treballadors i empresaris tenen interessos comuns en que de treball, en que l'economia vagi bé, per jo crec que estem totalment d'acord en aquest sentit. Andreu? Sí, jo el que també voldria deixar en compte és que tot el suport, diguéssim, que l'intentarem fer a nivell europeu perquè es puguin desenvolupar aquestes empreses. Ara, tinguem en compte, és a dir, tu, per exemple, jo no sé de què és la teva empresa, no t'ho pregunto, diguéssim, una mica és igual, però el que passa és que tot el que pugueu fer els emprenedors, els quals sou bastant necessaris, no per generar llocs de feina, sinó per canviar el model productiu, el principal problema que tenim és que no serem capaços de crear suficientment feina amb projectes com el teu, sinó que els projectes com el teu el que han de permetre és que els elements punters de l'economia canviïn. En aquest sentit, el que és realment interessant no és com fer que el teu projecte, que entenc que ara mateix deu ser petit, pugui funcionar bé a nivell internacional, sinó com fem créixer el teu projecte, que és diferent. En aquest sentit, el fet que puguis arribar a tenir finançament com a PIME per poder engrandir la teva empresa és l'element central. Andreu, anem acabant, sisplau. Perdona, se'ns està acabant el temps. Tenim una altra pregunta del públic. Perdoneu. Digues, Marta, molt ràpid, sisplau. Sí, molt ràpid. Hi ha molts dels temes que ha dit l'Andreu que els subscric.
també, justament, traves en aquest, com has fet la pregunta molt concreta per temes de startups, moltes d'aquestes startups es basen en patents, per exemple. Hi havia iniciativa d'unificar el sistema de patents per tota la Unió Europea i que no cada empresa hagués d'anar a cada un dels països a presentar la patent i potser pel procés tardar massa i trobar-se que ja havien estat. Però el PP va decidir votar en contra. Per tant, hi ha molts països a la Unió Europea que tindran un sistema de patents integrat, menys Espanya. Nosaltres això no hi estem a favor, estem a favor de la integració de patents. Bé, passem a una tercera pregunta per part del públic. Bé, com ja heu comentat, aquests comicis seran també analitzats en clau catalana. Considereu que arribat el moment la Unió Europea pot fer un paper d'arbitratge, fins i tot de pressió entre Catalunya i Espanya en una taula de negociació? Per tant, de fet, hi ha altres casos en què la Unió Europea ha actuat de forma totalment pragmàtica per intentar resoldre els seus afers interns. Considereu que passarà el mateix entre Catalunya i Espanya? Marta. Sí, jo mateixa? Totalment, que crec que aquí la Unió Europea té un rol molt important, però serà un rol posterior, no pot ser un rol de lideratge, sinó, com has dit tu molt bé, d'arbitratge. Per sort o per casualitat, no és el cas de Catalunya, no és un cas únic. Escòcia tindrà un referèndum i el tindrà abans que nosaltres. Si en cas que sortís el vot positiu, doncs justament Cameron començaria aquest procés de repartició dels actius i dels passius entre les dues nacions, i la Comunitat Europea i la Unió Europea també hi tindria molt a dir, perquè com han dit molt bé, han dit l'Andreu abans, justament Escòcia es caracteritza per ser una de les regions més europeistes de tot el Regne Unit. Per tant, en aquest sentit veurem i podrem comprovar inclús abans de nosaltres anar al nostre referèndum, veure aquest rol de mediació, aquest rol de facilitador a la integració de la Unió Europea, perquè al final l'objectiu de la Unió Europea sempre ha estat integrar, créixer i unificar. Antonio? Bé, jo crec que... Sí, seré molt breu. Jo crec que fer política ficció està molt bé, però realment és impossible veure una taula de negociació a Espanya i Catalunya a nivell bilateral perquè Catalunya és part d'Espanya, per tant això no succeirà i aquí estem al PP per impedir que això succeeixi. Jo crec que a nivell europeu ja s'ha deixat 1000 vegades clar que és una qüestió interna, que és una qüestió que ha de negociar Catalunya amb l'Estat, no amb la Unió Europea, i que ja l'Estat ha dit que no es farà el referèndum i que no es farà una consulta il·legal. Tu creus que Europa veurà amb bons ulls una consulta il·legal? No. Tu creus que Europa vol obrir el meló dels nacionalismes? Tu creus que un club d'estats vol fragmentar els estats? No, és que no seria Espanya, o sigui, no és Europa qui fa fora Catalunya, és Catalunya qui se'n va d'Espanya i qui se'n va d'Europa. Per tant, la millor garantia per estar a Europa és no marxar-ne, seguir on estem i seguir treballant i desmentir el tòpic de que des d'Espanya no es pot fer bé per Catalunya ni es pot aconseguir coses d'Europa. A Catalunya hem aconseguit 243 milions més de la PAC que beneficia a 60.000 agricultors catalans. Per tant, sempre podem treballar pels interessos catalans i espanyols perquè van molt a la part. Molt bé, doncs arribem al final d'aquest debat. Us deixem ara 30 segons a cadascun. Teniu les vostres càmeres, suposo, ja localitzades, per tal que acabeu de concloure una mica aquest debat per cridar als vostres votants. Endavant, Marta. Jo voldria demanar el vot per Convergència i Unió i pel nostre candidat, el Ramon Tremosa, perquè és una persona que ha demostrat, no és nou, ha demostrat durant aquests 5 anys tota la seva activitat, tot el seu esforç i la seva eficàcia en representar els interessos de Catalunya i en aquest moment, més que mai, ho continuarà fent i especialment pel procés català. Andreu? Bueno, aquestes eleccions van de democràcia. Democràcia no és només votar el 9 de novembre, que també ho farem perquè tenim el dret a fer-ho, sinó que és parlar de societat, és parlar de cultura, és parlar d'economia, és tornar la política que ha estat financera, tornar-la a una política real que ajudi les persones, i en aquest sentit el que no podem fer és un poble que demana voler votar i que insistentment demana voler votar, que el dia que pot votar no voti. Eduard. Bé, jo demano el vot pels socialistes europeus pensant en la idea amb el que començava el debat, no? Recuperar una Europa que avui dia ja no hi és, recuperar una Europa de les persones, una Europa social, recuperar, com dic, una Europa dels valors, no? Perquè el que està en joc a aquestes eleccions és molt més enllà d'una majoria del Parlament Europeu o una altra, hi ha en joc realment quin és el model Europa, quin model europeu volem, no? I per tant, nosaltres tenim com a principal objectiu volem liderar una majoria d'esquerres al Parlament Europeu per poder portar a terme el nostre programa. Delfina? Nosaltres demanem un vot rebel, un vot jove, un vot feminista, un vot ecologista, que sigui l'alternativa a aquesta Unió Europea que ha estat dominada per un bipartidisme. Creiem
que aquestes eleccions evidentment són de democràcia, però també creiem que en aquestes eleccions hem de vèncer el Partit Popular, hem de vèncer les polítiques d'austeritat, hem de vèncer davant de les polítiques de Convergència i Unió i per tant que existeix una alternativa. El problema del 25 de maig és quedar-nos a casa i continuar amb l'estatus quo que estem actualment. Per tant, amb un vot rebel ens hem d'aixecar diumenge per canviar les coses. Antonio. Bé, jo vull que feu un exercici d'imaginació. Imagineu que he vingut a aquesta universitat en bicicleta, caminant, i pedalejant, vinga, i quan esteu a punt d'arribar a la universitat, quan ja veieu la Torre Akbar i diu, ostres, ja arribem, de sobte ve un paio i us diu, ei, marxa enrere. Oi que seria una bestiesa, oi que ningú vol això? Nosaltres tampoc volem això per a Espanya. Ara que estem avançant, que estem en la bona direcció, que ja estem creant llocs de treball, ara que anem cap a la prosperitat, no volem que ningú ens faci fer marxa enrere, ni els socialistes ni els que volen que aquestes siguin les últimes eleccions pels catalans. Volem seguir prosperant, volem seguir treballant, no hi ha cap maledicció bíblica que faci que a Espanya i a Catalunya tinguem un atur tan elevat, crec que hi ha reformes que es pot fer i el 25 de maig hem de votar per reformes, per continuar avançant, som un gran país i amb l'ajuda d'Europa podem superar les dificultats. Carlos? Bé, doncs jo demano el vot per Ciudadanos i el seu candidat que ha estat votat per primàries, és a dir, per tots els seus votants, el Javier Aznar. Demanem sobretot el vot perquè creiem que és l'oportunitat per canviar aquesta situació que ens ha portat la crisi, per canviar, per donar il·lusió, per portar un paper de regeneració democràtica on realment les persones siguin les protagonistes i no ho siguin ni els polítics ni els estats, perdó, els polítics, sí, o sigui, els grans estats i els països membres. Bé, doncs hem arribat al final d'aquest debat electoral sobre les joventuts o sobre els joves a la Universitat Pompeu Fabra. Esperem que us hagi pogut servir per posar damunt la taula una mica tots els punts de vista d'aquests partits que es presenten a aquestes eleccions, recordeu, aquest diumenge 25 de maig. Així que moltes gràcies per haver-nos seguit, també moltes gràcies a tots vosaltres per seguir amb nosaltres i moltes gràcies, això, fins aviat.